A les 10 del matí, l'alcaldessa de Roses, Magda Casamitjana, ha entrat en aquest bar a esmorzar quan, de sobte, ha notat una empenta i com algú li posava una arma al coll mentre li deia que la volia matar. Un extreballador de l'Ajuntament, Jaume Sastre, l'ha agredit amb un ganivet de grans dimensions. La reacció ràpida dels regidors que l'acompanyaven, que han pogut reduir l'agressor, ha evitat mals majors. I la sensació de que em posaven doncs, aquí en el coll alguna cosa, no? Suposo que devia ser un ganivet. En aquell moment, els meus companys, que si no haguessin estat per ells, la veritat és que de seguida han saltat, obviant absolutament el que els hauria pogut passar amb ells, s'han avalanxat contra aquella persona que ha fet un segon intent d'agressió. Jaume Sastre feia setmanes que assetjava l'alcaldessa reclamant-li un lloc de treball que, segons assegurava, Casamitjana li havia promès. L'home ha anat més enllà i ha intentat en dues ocasions clavar-li el ganivet. Tot ha quedat en un ensurt. Avui necessito interioritzar el que ha passat i necessito una mica respirar, d'acord? Per tant, a partir de demà jo estic a la vostra disposició per explicar-vos, per dir-vos tot allò doncs, que ha comportat. Però jo pensava que havia de venir a dir-vos que continuaré endavant. L'alcaldessa de Roses ja havia denunciat l'agressor anteriorment per amenaces verbals. Els Mossos d'Esquadra ja han detingut Jaume Sastre i l'alcaldessa presentarà demà la denúncia als jutjats i l'Ajuntament estudia exercir l'acusació particular.